Ciao a tutti, sono Giorgia Meloni. Sei un immigrante e hai visitato tutte le commissarie d'Italia. Prendi Meloni Caribbean Cruises e viaggia a Ramatesa l'esotica Albania, la perla dell'Adriatic. Tenim creuers dal standing, tres piscinas, discotecas e cocktail bar e camarot am jacuzzi. No! Viaggeràs en una cella, però vas venir en un caiuca. Així que tampoc et flippis. Visita la misteriosa Albania. Descobreix les seves platges d'aigua cristal·lina i els seus luxosos centres de detenció. A més, Albania ti sentirei com a casa, perquè són europeus, però més morenets, com te. Aprofita l'oferta Black Friday. És a dir, si ets negre, els divendres viatges de franca. I per descomptat, els vaixells de Meloni, Caribe, Antora, els nens tampoc paguen. T'ho pots creure? El viatge és només d'anada, llevat que un jutge comunista ens obligui a tornar-te. Meloni Caribbean Cruises. Sempre viatger, mai un resident.